Amics amigues, bona nit. Ja fa olor cap de setmana, divendres, conseqüentment Cafetera Express, ja sabem quin és el format, molts temes a la taula, els nostres analistes, els nostres comentaristes, els nostres convidats, analitzant-los el més breu possible per a que al final del programa, com sempre diguem, siguin, siguin vostès els que tenen l'última paraula. Una setmana, com diem ahir, molt mogudeta, molts temes interessants i alguns d'ells que no van poder tocar i que avui sí que intentarem en aquest format que hem dit després de treure-los a la llum pública. Coneguem ja els nostres convidats en el dia d'avui, don Miguel Pérez, periodista. Bona nit, benvingut. Gràcies. Ja tenim el cap de setmana a la volta del cantó, sempre és positiu, no? Sí, ja està pràcticament enllestit, activitats sempre hi ha i en aquesta ocasió, doncs, pues, aquí davant. I a més que apunta amb bon horatge. Don Alberto Moratal, president de Noves Generacions del Partit Popular, bona nit, benvingut. Bona nit, moltes gràcies per convidar Com estem? Molt bé, moltes ganes, molta il·lusió, ja veuré si els espectadors no es el programa d'avui. Segurament perquè una de les coses que volíem tocar, encara que siga en format que diem molt breu, és una de les iniciatives que ja crec que és el segon any que porten endavant i és el que, bueno, noves generacions del Partit Popular a, a, intentarà replegar roba per a la gent que li fa falta, eh, que, que és una iniciativa realment loable. Tornem a repetir iniciativa perquè l'any passat va anar, va, va anar molt bé, van tindre molta roba, la gent es va volcar, la gent que inclús no podia portar-nos la roba a la sede ens tocava per a que anàrem a replegar-la i al final diferents entitats socials de la ciutat que atenen a les persones més defavorides pues van tindre aquest recolzament de la gent de noves generacions que al final són gent jove a la disposició de, de tots els gandians. Li dono pues, l'oportunitat, si li pareix, que faci un cridament de, des d'aquestes càmeres a tota la gent per a que sàpia que és el que ha de fer, el que tinga roba, el que ha d'anar. Pues simplement a aquelles persones que tinguen roba que està en bon estat però que sàpiguen que ja no li tenen que donar ús perquè volen comprar-se un altre tipus de roba o volen fer renovació de l'armari, pues que no tiren aquesta roba a la basura, que aprofiten i passen l'horari que tenim de la sede fins a les 2 de migdia i fins a les 8 de la nit per la vesprada o que bé eh, toquen al telèfon 96 296 64 26 i en aquest telèfon, si per lo que siga no poden arribar-se a la sede o tenen molta roba eh, per a donar, nosaltres sense ningú tipus de problema, ens apropem a, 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 al lloc que ens diguen ells, arrepleguem la roba i ja després nosaltres fem la selecció i ho destinem a les diferents entitats socials. Doncs pues, enhorabona per la iniciativa i endavant, perquè sempre és positiu, senyor Pérez. El que ja no és tan positiu és el que comentàvem ahir per activa i per passiva, aquest tema de la possible entre cometes imputació que volia tirar-li encara el senyor Mascarell al don Arturo Torrochisbert, una imputació que s'ha quedat en aguas de borrajas, però l'intent ha estat ahí i ojo, molta gent ha picat, molt de periodista ha picat traient aquesta paraula en titulars, aquesta paraula eh, en, en un contingut que no era el que tocava, a sabendes. Sí, és lògic, què podia esperar sent un condenat? En este cas, el senyor Mascarell torna a llegir entre línies el que li interessa i, lamentablement, sent un professional, encara que nou, del dret, deuria saber que quan una querella eh, s'arxiva, en aquest cas no podria ni haver imputats. També hi eh, ha que entonar el mea culpa des de la banda dels periodistes. No n'hi ha molta gent experta en dret, en este cas, en el que és el món del periodisme local, i deuria haver preguntat eh, si s'arxiva la querella de què se li imputa. I Rodi Volto el que deia la Xuxi, Rodi Volto el que deia i ja li s'advertia ràpidament per part de Javier Reig, eh, reconegut eh, letrat eh, penal i per part de l'alcalde, Arturo Torró, que n'hi havia una errada, claro, una errada, la jutge, la jutge mai s'equivoca. Eh, claro. Què sabrà l'alcalde d'imputats i d'errades i d'autos judicials? Ja ho tenim. Però el fet, el que buscava en aquest cas era que, eh, posar en Google Arturo Torró imputado i s'ha aconseguit. Malauradament, l'honor d'una persona costa això, costa una simple roda de premsa i escampar-se com la pólvora, i després no passa res perquè de vegades pots entonar la meva culpa, pots disculpar-te o no, i ahir queda escrit. Diu això el que buscava. Perquè en aquest cas, senyor Moratal, lo jocic, el llògic seria qui queda el senyor Masquerida i diria senyor, m'he equivocat, ho sent molt, demani disculpes i aquí passa la glòria que diria el Padre Tort. Sí, però és que el Partit Socialista, jo crec que l'esquerra d'aquesta ciutat xua al, al dit, al fet de eh, difamar que algo queda, no? Mm. I és la... Mascarell s'ha vist un auto que, que estava per rectificar, que el dia següent va ser rectificada per la, per la jutge, eh, però tinguent aquesta oportunitat la va aprofitar, la va aprofitar i ja sabent des de que ell, eh, sent un professional del dret, ell és advocat, eh, sabia que aquest auto estava, hi havia un còpia i pega clarament, hi havia una errada que va subsanar el dia següent la, la jutge, ell va aprofitar aquesta ocasió i va intentar difamar el que va poder l'honor de, del nostre alcalde al final pues, és el que tenim, no? Tenim que jugar en aquesta esquerra, que sol és l'únic que fa és construir en negatiu i, i mai en positiu. Mm. I en aquest cas, jugar un paper tan lleig, no? El de, diguem, de gos de peresa per dir-ho d'alguna forma, de diana, per a que ella no li que tot això, pensa que és prou, prou dolent, no?, en la política. És el que a cada un li assignen en cada partit, i en aquest cas hem assistit a tots i cada un dels episodis. No? Aquí de tot li s'ocorreix menjar o no, o publicar, o cridar, o, o, fer eixa campanya difamatòria a nivell nacional, ve en la sexta, ve en interviu. Posem-li cara al personatge. A qui de tots? A Toni Gomar? No. no. A Jesús García tampoc. No. I el Pato a... tampoc. Ah, comences, no? I comences i al final... Bueno, vale, pues cada un pren un, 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 personatge no? en, en el propi partit. I en aquest cas eh, és la tercera vegada Cuidadito, la tercera vegada que enganya els periodistes. Ja ho va fer. Quan va aixer titular, que posem en Google, què és el que es busca? I està de que l'alcalde de Gandia se gasta 1.000 euros en una noig en Madrid. I després les factures i veus que, efectivament, era un viatge d'un tècnic, de l'alcalde i de més gent, que havia estat en, en un hotel i que havia estat en diverses habitacions. Ah, ja no és el mismo, però el mal ja estava fet. I, petxer, falten 70-80 factures de les 9.000 que tenia que vore en una setmana, que, per cert, es va vore en 20 minuts o tres quarts d'hora. I una setmana que tenia. Aleshores, sempre és el mateix, i el eh, que eh, veu que ningú li ho diu, mire, escolte, eh, a Xina no es construix Gandia. Vostè podrà criticar la política del Partit Popular, Arturo Torró, però també tindrà que afegir, jo faria això per a Gandia. No és no contra Torró, no contra el PP, no contra... No, i, bueno, I vostè què faria de bo per a Gandia? Jo llevarà el PP del govern. Jo tirarà Arturo Torró al carrer i a la presó, si sí, pot ser. Bé, per l'amor de Déu si això és el que s'espera de Gandia, doncs pues em pensa que no és el camí. Perquè ja tens un dit que dia todos contra el fuego i pareix que per part de l'esquerra ara és todos contra Torró, però jo crec que un polític eh, acaba cansant-se de rebre tantes bofetades, no? Jo crec que, que l'alcalde en la primera roda de premsa no es va defensar eh, comentant amb diferents periodistes que van acudir a la roda de premsa, pues sí, eh, ho comentaven, que notaven l'alcalde un poquet cansat i, i ell va llançar aquest missatge no?, de que intentem eh, contrastar, demanar informació, si cal, inclús el periodista pot tocar també, si vol, al Xusgat, igual que van tocar els letrats de l'alcalde, els letrats de l'Ajuntament de, de Gandia, per a comprovar que era un error i que en la major brevedat possible pues, podia subsanar-se. Eh, I les comprovacions que es demanaven eh, pues, no van ser ateses, la veritat, i per això possiblement pues, el, el, la mala sensació que tindria en el cos Arturo de saber que al dia següent eh, l'alcalde de Gandia, pues, com bé està dient Miquel, eh, hi serien tots els periòdics en la paraula maldita. Eh, Vicent Mascari va aconseguir el seu objectiu polític. Ell està jugant a la difamació, el PSOE ara mateix ja no té un discurs, no té un discurs coherent i en la qual cosa ells no poden proposar un model alternatiu de ciutat i l'únic que queda és intentar derribar al govern si la consiga ells pensen que potser eh, intentant difamar, atacar el Partit Popular, eh, destrossant el Partit Popular en els seus atats, cosa que no estan aconseguint perquè se li està vegent tota la careta, eh, doncs aconseguiran eh, una altra volta recuperar el govern de la ciutat. Però jo crec que la gent avui en dia un poquet més als polítics, exigeixen un discurs coherent, exigeixen propostes de, per a la ciutat. Eh, què vas a fer tu? Això no t'agrada, però què és el que vas a fer tu? Claro. Què és el que tens que proposar? Eh, ara mateix això en el Partit Socialista no n'hi ha ninguna veu eh, que puguem veure com a reflexe del model que que presenta el PSOE per a la ciutat de Gandia. Bé, bueno, doncs pues dit això, en eixa sensació d'acoso i de ribot per a l'alcalde de Gandia, que no està aconseguint-se perquè després és el que diem ahir, immediatament, quan fan alguna acusació, no tarden ni tres minuts en aparèixer en datos en la mà, eh, trencant o tombant aquestes acusacions, vinguen d'on vinguen. I el Partit Popular sempre s'ha dit que està en contra de la cultura, eh, senyor... Eh, Miquel, perquè, bueno, eh, retalls en això, retalls en l'altre, però resulta que és el que ha remodelat el col·latge Sant Francesc de Borja. I a partir d'ara, el Cervantes. Un poc contradictori, no? Sí, és el discurs que sempre es manté, no? I moltes vegades eh, que quan vas a fer una cosa pues, la culpa és de la Generalitat i la Generalitat no té diners. Però anem a veure -ho. el col·legi de Sant Francesc de Borja quan s'hi fa que devia haver-se remodelat. Per això per bé no s'ha fet. Qui ho ha fet? El Partit Popular, l'alcalde de Gandia, Arturo Torró. Bienvenido sea. Doncs pues ahir haurien d'aplaudir de tots i és el que moltes vegades tira a faltar. No, no, de vegades també són manifestacions, o que se retagi la Generalitat, però anem a veure, però els estudiants de, de, del Col·legi Sant Francesc de Borja estan contents, els pares i mares... Desvenits. Pues doncs això pareix que no. I ara anem a Sal Cervantes, que també és un centre que eh, estava per remodelar, que no s'havia tocat des, de, des del segle passat, i que, com aquell que diu, estava en algunes zones caiguent-se, doncs pues ara, bienvenido sea, pues, tot hi una com a Fuente Ovejuna, tota aquesta crispació que estan creant per una banda, en, en aquestes situacions hauria de veure que eh, tots els partits polítics aplaudixen que estigui aquesta consignació econòmica i que l'Ajuntament de Gandia, en aquest cas governat pel Partit Popular, hagi aconseguit que el Cervantes sigui una realitat. Doncs pues que ho aplaudixen, diuen no, no, se me olvidava, todos contra Torró. Efectivament, Xina és perquè en aquest cas bueno, són quasi 3 milions d'euros que es paga íntegrament la Generalitat en una acció, en una activitat de remodelació de dos anys, eh, Alberto. Però bueno, el tema és aquest, que mig vagó del tramvia o mitja via del tramvia se'n va a on realment fa falta, no a un lugar de Odesseo que se llama ningún lugar. La veritat és que el Partit Popular ha complit la seva promesa electoral, que era substituir un tramvia que la gent ja va manifestar, que estaven totalment en contra per 14 projectes per a la ciutat de Gandia. Eh, jo pense que el plan confiança hauria de ser un tema de ciutat, més quan estem parlant d'infraestructures eh vitals per a la ciutat com poden ser col·legis, com poden ser el retent de la policia, eh, com poden ser obres a diferents vials de la ciutat que estan en un estat eh, lamentable i que s'han reformat gràcies a, a l'aportació que fa la Generalitat Valenciana. Són diners que possiblement hagueren perdut en el tramvia perquè al final soterrar vies d'un tren que mai arribaria no haguera sigut eh, una bona inversió. Exemples socialistes com el tramvia a parlar eh, donen eh, bona fe de, del que ha sigut eh, els projectes megalògics dels socialistes. Jo ressaltar en este tema que el Col·legi Cervantes és una molt bona inversió. Al final molts es fiquen la camiseta, la samarreta d'educació pública, però després a l'hora de posar consignacions pressupostaris o posar diners, ha de ser el Partit Popular qui vinga i que aposti de veritat per l'educació pública. Jo crec que és una aposta sense precedents, que en una mateixa legislatura n'hi hagi dos col·legis públics en marxa i a més l'obra complementària de la csi que recupera un edifici que estava caigant, també per a dotar-lo per, per a temes educatius, doncs, suposa una molt important per lo que és l'educació a la ciutat de Gandia. Que està en congruència, jo educació pública, però els meus fills a la privada es dona a garapatge. Sí, però això es, es pot posar sempre normalment en l'esquerra. Eh, quan ho fa el de la dreta és la doble moral, però en l'esquerra pues, una, con un, en una mà fan una cosa i en l'altra una altra. Però en aquest cas, eh, siga com siga, l'educació és un pilar fonamental de la societat no sé per què es critica la privada, la pública o, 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 la concertada, però en definitiva el que es tracta és d'aprendre. I si no ensenyem als nostres fills a, a, ser respetuosos, malament anem en la política actual que tenim de crispació i de tirar-se els trastos al cap. En aquest cas, el Col·legi Cervantes, igual que la plaça del Jardinet, igual que el retent de la policia local, igual que els parcs i jardins que estan fent-se, igual que un munt de coses, en una situació econòmica en la que estava de Eh, sanejar l'Ajuntament de Gandia, sanejat en un 110% d'endeutament, estem en la Champions, com deia Anna García en el, del Partit Socialista quan era regidora de la com tenim les arques tan bones i tan lluentes, podem fer tot. Ara ens hem adonat que per a pegar un passet, això costa molt, no, moltíssim. I en aquest cas, que em diem radicalment, senyor Matal, perquè fa escassament un parell de dies va tindre de nou Arturo Torró i Guillermo Barber una reunió amb els veïns del parc de Sant Pere i han canviat les tornes. Ara ja la gent anava en una altra il·lusió, en una altra alegria, perquè van presentar el parc, el nou parc, que es farà també pràcticament en breu, eh, amb les aportacions veïnals. I ja hi ha una comissió que es dedicarà a fer el seguiment d'obres i que quedarà en quatre gallets un parc fantàstic. Mm. Eh, també inclou dins del, del Plan Confiança i una bona notícia, perquè al final el govern no té pressa no té pressa ni ser aspecte. Per què? Perquè el que van tindre clar des del primer moment és que era un parc que tenia que ser per als veïns, per als veïns de la zona, i que les seues aportacions tenien que ser interessants. Crec que mai per a remodelar un parc que s'han fet tantes reunions. Ni un parc, ni un carrer, I, ni, ni i, i a, a més, un Una cosa que, que és curiosa, jo no sé si a lo millor Orengo o Pepa Frau baixaven a l'arena de, de fer aquest tipus de reunions veïnals, on eh, pots ser a lo millor en la, la cara eh, tocada perquè al final n'hi ha moltes opinions i n'hi ha opinions que potser poden no agradar-te, però ell baixa i ho explica personalment. Eh, I en el centre social l'altre dia de Rois de Corella, jo vaig tindre el plaer també d'arrimar-me i veure un poc com anava el que era la reunió, vaig veure que al final eh, els veïns estaven prou satisfets perquè realment les aportacions que havien fet en reunions anteriors estaven sent plasmades pels arquitectes municipals, eh, que poden encara fer-se millores, Pues claro que sí, per això se fa una nova comissió en representants que van ser elegits en l'última reunió. Per a què? Per anar concretant ja coses i, del, i aspectes concrets del projecte i veure si el més pues, lo antes possible podem veure la llum en aquest projecte. Però ja dic, jo crec que, que la postura del govern de la ciutat en aquest tema és coherent, perquè al final tampoc n'hi ha que tindre pressa en una inversió tan important com aquesta. Eh, que vagin fent les aportacions als veïns, anem parlant en ells, eh, l'alcalde que tinga aquesta interlocució directa en els veïns i al final el projecte serà segurament el millor que podíem esperar. Perquè es diu, pronte, quatre reunions, quatre reunions, primeres, les dues primeres en una crispació bestial, també hi ha que veure qui estava per allí, i les dues últimes, jo he parlat, jo he tingut el plaer de parlar en un veí de la zona, dels crespats, o sigui, dels que estaven superencrispats, i, bueno, i ara és una bassa d'oli, l'han estat desvenit, Diu, per fi es compta eh, amb nosaltres. Ells, ells, pensaven que anirien a fer el que es feia abans. Això ja està fet, ara baixeu tots a veure el tema, Ahí teniu la picaeta i cau a sa casa. No, no és així, així no s'expliquen les coses. Efectivament, de fet ha molestat a l'oposició i en el plenari d'ahir ho veure tranquil·lament una comissió de cinc veïns de la zona, veïns president, afectats. Presidents d'escala. Presidents d'escala, president mm. eh, cinc que es van triar entre ells, no es van proposar ningú, més un tècnic, més el president de la Junta de Districte de Roig de Corella, Guillermo Barber. Anem a veure, però és que els implicats aquí directament afecta és a perdir la Xina al rectangle del parc de Sant Pere. El que viu dia a dia, el que sap si té part de leig, o té cagueres o, o, té lo que té, o no té bancs. El que no pot ser és que sigui Gandia, salvem Gandia Arturo Torró. Clar, tots els salvem van a mateixos puestos. Ara havia que salvar el parc de Sant Pere i ves allí les mateixes cares doncs anem a veure, ara centrat al, al fons de la qüestió. A qui afecta? Directament, principalment, evidentment a totes les ciutades de Gandia, però tenen de tenir una especial cura en els que viuen allí, en els que saben les virtuts i els defectes que ha tingut o tindrà el parc de Sant Pere. Els que patixen o disfruten dia a dia del parc. I en aquest cas, el tema de les reunions, efectivament, moltes se n'han fet, evidentment, per, mogudes també per, per cert sector de gent, però en definitiva el que es tracta de sentar-te de tu a tu en no, el veí, que el veí pugui dir, mira, doncs pues no el toque o no em pare, o el xiringuito que van a posar ahir a mi m'ha dit que farà soroll i que això serà fins a les dues del matí, doncs pues no, l'han enganyat a vostè, o sí que és de veres, no li, li, molesta això, val que sigui una cafeteria fins a les 10 de la nit, perfecte, perquè així, te vaig dir l'altre dia, Gandia no s'ha en el 2011, si en tornem arrere, jo recordo el paro de Sant Pere fosc, jo recordo gent que no volia creuar el pare de Sant Pere perquè n'hi havia drogadictes, perquè és ruta que donava por per al llit. Ara això ja no. Ara la culpa és del pare de Sant Pere de Torró. Correcte, dit això, canviem de tema perquè pareix ser, senyor Moratal, que els xicons que anaven a l'institut tirant lo blanc o els doncs del com sabien nadar perquè, com s'ha dit, estava en zona inundable. Curiós, va 25 anys no passava absolutament res. I ara que ve el British School, i que ja pràcticament ho té tot clar per a posar el British School al col·legi anglès, que si zona inundable, que si prevaricació, que si alevosia, que si nocturnitat, és que així eh, qualsevol cosa que es faci simplement és criticar, per criticar no aportar ninguna solució. És que la pregunta és en què estarien d'acord i què és el que farien ells. I la veritat és que mai ha sentit una resposta ni del Partit Socialista ni, de, ni del Bloc Compromís. La veritat és que no. El que sí que sabem és es que ells, per almenys, aquesta infraestructura educativa, i tornem a ressaltar que estem invertint en educació, ells no la farien busquen mil excuses per a que el Partit Popular pues, no pugui inaugurar un altre col·legi a la ciutat de Gandia. I això tal vegada és el que es molesta, perquè estem massa acostumats a ficar-se la, la camiseta, la samarreta d'educació pública, però no construir ningú col·legi, no reformar ningú tipus de col·legi. Jo crec que li donem solució a un edifici que estava caigant, la veritat. No sé a qui se li va ocórrer la idea de construir-se mastodonte enmig del polígon al Codà, sin ningú tipus de, de funció escrita i nosaltres el que aconseguim és que n'hi hagi una empresa que pagui l'alquiler, el lloguer d'aquest edifici, que el reforme, que l'adecue i que el destina a coses més importants, a l'educació de xiques, per exemple, i aconseguim una oferta complementària que ara mateixa no tenim a la ciutat de Gandia, com és l'estudi eh, íntegrament amb professors natius, amb un idioma estranger, per a aquells pares que, que vulguin portar els seus xiquets a, a aquest tipus de a col·legis. Amb el prestigi que dona un col·legi anglès en el poble, en la ciutat que siga, perquè en aquest cas aquests terrenys estaven pràcticament donats en l'anterior legislatura per a la Universitat Catòlica, com si diguin, ahir es teniu, no cobrem un duro i feu el que vulgueu. I ara, canvien les tornes. Sí, la cuestión es buscar en este caso donde está la polémica, ¿no? La gente piensa que no te memoria, que no está en la meroteca, que allí no recuerdo qué va a ocurrir. Y a los pues ahí en esa zona también, eh, cuando el Partido Socialista va a eh, volver a aportar la Universidad Católica, que bienvenida sea. No, por supuesto. Bienvenida sea. No deixaria de ser real que sigui la catòlica la que porta el PSOE, però en fi, no deixa de ser anecdòtic. No obstant això, recordem el CCI on està, recordem que en la plaça de la Llum, aquest edifici, eh, al poc de ser inaugurat, tot eren queixes silenciades de que tenia grietes, de que entrava aigua, de que entrava fred, de que allò estava fet un desastre, ja construint-se. I si ara anem al, a la parcel·la del costat, que el govern socialista va adquirir per eixamplar en zona inundable, o és que segons l'any, perquè segons si cau en 3 o en 4, s'inunda o no. Si consultaven primer a Mariano Medina. Sí, sí, l'home del temps. L'home del temps. I en aquest cas ara veig gent que aquesta Parcela, que es va comprar per a eixamplar el CSI, qui va al CSI? Perquè la gent que estiga mirant vos què és el CSI, no són els de la bata blanca de la policia nacional, no, és un centre on es donaven cursos, on anava alumnat. Formació professional. Aleshores, i on hi havia empreses, on hi havia moviment de gent, el que també es podien fer. No sabien adar. Efectivament i en aquest cas la parcel·la al costat, tristament, ens ha costat vora dos milions 2 milions d'euros, 1,2 més els interessos d'expropiar una parcel·la, la famosa parcel·la de muebles Casanova, i que l'Ajuntament de Gandia, és dir, tots els gandians, hem hagut de pagar 2 milions d'euros per un terreny que està ple de brossa bueno, pues, eh, més ecologia, no? per dir-ho d'alguna manera. Bé, pues, continuem amb les crítiques, en aquest cas les que ha dit el senyor Prieto del Partit Socialista, diguent que el mercat del Prado no complix amb les expectatives que s'esperaven. Però què volia muntar ahir? És es que no ho entenc. O sigui, sea, es munta un mercat fantàstic. Pensa que inigualable. Ves de veres que hi ha un gran supermercat que li dona vida a la zona, perquè a aquesta zona li faltava un gran supermercat. I després deu paraetes genials. I no complix les expectatives. Que busquen? La veritat és que és un projecte del Partit Popular, té la signatura d'Arturo Torró com a alcalde de Gandia i això el sé que no s'agrada. Encara que la gent estiga, per exemple, en la nit d'ahir jo em vaig passar un ratet a donar una volta amb els amics, es van fer alguna cosa en el baret, eh, n'hi havia la pescateria, també estava oberta per a preparar sushi, o, sigui, o sigui, estaven totes les paraetes, inclús a, a mitja obertes, per a donar servici a la, a la ciutat de Gandia. Antes tu passaves per el Prado, Eh, antes de la reforma de lo que era la plaça i la ubicació del nou mercat i la veritat és que estàs fent una travessia per el desierto eh, no n'hi havia vida, era una plaça desaprofitada i ara se li ha aconseguit donar tota la, eh, la, la volta totalment ara podríem dir que la plaça del Prado és una de les places més emblemàtiques de la ciutat de Gandia, la que més vida té, i aquest mercat és la, la guindilla d'un pastel que, que ha sigut perfecte. La veritat és que eh, la gent està molt satisfeta i, i jo també m'ho plantejo moltes vegades. Si fórem oposició, nosaltres què plantejaríem? la veritat és que n'hi hauríem molts projectes pues, doncs, que jo entendria que com funció de l'oposició també pues, doncs, li dones un poc de canya al govern, intentes eh, clavar les teues propostes, però si no n'hi ha una proposta millor, eh, què fas criticar en el Prado? Si realment tots els veïns de, de la contornà estan d'acord, tota la ciutat està anant a parar al mercat del Prado perquè és un mercat que està tinguent èxit. Eh, per què? Perquè, perquè en aquest cas, senyor Pérez, eixe mercat que va muntar el Partit Socialista en companyia de Bloc Compromís, o, no recorde qui, eh, l'anterior la legislatura que està per allà, per on està el mercadillo, això sí que és un mercat, eh? això sí que era una cosa digna, que per cert es va inaugurar, i ahí està, continua, està parat, més parat que un home és és que és com tot, no? La, la, tradició de la ciutat és eixa. Hem passat del que era el Prado de Verdures, de, de caminar per allí, un servei ho ha fet entre bajoques, pebres, tomàques i carretilles, a, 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 ser punt neuràlgic de festes, bodes, banquetes, comunions i divorcios. També hem apretat a, a la gent dels veïns. Ningú se'n recorda d'aquelles nits golfes fins a les sis del matí on jo tenies... Jo no me'n perquè vivia al costat. Sí. Eh, on tenies calçada la gent a Mangueraes perquè l'endemà tenia que anar a una activitat. És que eh, la gent li s'oblida en seguida, no? I, i en aquest cas, eh, després passem a un prado, un prado ple, ple de clavills, a un prado on era ple de goteres, on l'obra no s'havia entregat. Te recorda la festa Adeu Prado, benvingut Prat? Sí. I en aquest cas, eh, ahir estava i el Partit Popular eh, decideix donar-li vida. Serà criticable o no? D'acord, però hi ha ja que també saber el que és. O el supermercat, no serà el més idoni o sí, perquè sentir veus contradictòries, d'acord, però la gent del centre històric, fins que estava Borhans i Caswell, i després va passar a Multicentro Paseo, és a dir, no tenia un supermercat, Ara perquè la, la web, però ningú se'n recordo, els lios dels camions per a descarregar en els supermercats. Per què se'n va anar d'ahir l'empresa que estava? Perquè no podia descarregar entre trailers. Aleshores, tu facilites una recuperació d'un supermercat, està clar que tots voldrien tindre el mercat de, de Milà, el de París, claro. però bé, anem a veure, tindrem que anar començant. I la gent que ve de fora també hi ha que preguntar-li què és el que veu. Perquè així també ens mirem molt el melic. Els de Gandia, a veure, el Prado, ara ja no podem fer ahir baix paelles. Home, però pues anem a veure, què pensa la gent que ve a Gandia i meneja l'economia? Li pareix bé a Prado? i a partir d'aquí construïm un futur. Ens queden escassament dos minuts, per a cada un, senyor Moratal, i una, una cosa que m'hi queda molt poderosament l'atenció. Sotoboche, ara l'esquerra està d'acord en la ubicació de l'estàtua mm. del senyor Miró. Ahir mateixa vaig estar al costat d'ella i van fer el desfile del 50 aniversari de la Policia Nacional. Pràcticament tots els xiquets que van anar a veure el desfile estaven obligats a passar a veure, i sí que podien veure, aquesta estàtua i de fet el 9 d'octubre es van poder posar hasta floretes, és es que jo bueno, no vull que eixquen a aplaudir aquesta acció però que reconeguen eh, en veu alta, no, no en sotoboche, que eixa ubicació és la idònea Compromís, la veritat és que es va esforçar en dir que no una vegada més a, la, a un projecte del Partit Popular, en aquest cas, eh, donar-li una altra volta a aquesta imatge que necessita la rotonda de Serralta en la nomenclatura de Gandia i fer un traslado de l'escultura a un lloc on es pugui veure i la gent que li agrada pues, que pugui acudir. En aquell moment van dir que no, però els fes donen la raó al Partit Popular perquè Compromís ha sigut el primer partit que ha realitzat un acte oficial, en aquest cas en París, que va ser el 9 d'octubre, i es van arrimar, van fer una ofrenda floral, li van donar la relevància que, I que no ells volen, no es jugar el coll. Tant, i no es van jugar el coll, perquè jo no recordo ningú 9 d'octubre que Compromís creuara o tancara la rotonda de Serralta per a fer aquesta ofrenda floral a l'escultura 25 d'abril. La veritat és que personatges il·lustres de l'esquerra com Josep Piera han, han agraït també la boca menuda perquè al final eh, estaven acudint a un acte del, de bloc compromís, han agraït la nova ubicació perquè és un lloc on si uno vol i li dona aquesta categoria que es mereix l'escultura, doncs pues uno pot anar com han anat tots els partidaris de bloc compromís, doncs en aquest de cas a celebrar els, la seva forma particular de veure el 9 d'octubre a una escultura eh, que a ells els agrada molt. 30 segons, senyor Pérez. pense que de nou ha acertat el govern en clavar aquesta estatueta o aquesta escultura, com vulguin dir-li, que encara no l'entenc jo ahir mig. Bé, anem a veure, l'escultura és, és bonica, sí senyor. És el quadre de les lances de Breda, sí senyor. La feta jo, mira, sí senyor, però quin problema n'hi ha en l'escultura? Així es tracta de todos contra Torró, todos contra el PP. Si sí, la cultura és preciosa, es va tallar de lloc, tot i que van acabar en els tribunals, i aleshores està allí lluint més que abans, perquè molta gent no la desconeixia el seu significat ni podia anar a vore-la. Doncs pues bienvenido sea. però no oblidem que l'escultura és el que és, i ningú l'ha més preat són alguns sectors els que en el moviment de peces volen fer creure a la gent que el Partit Popular en aquest cas més preava eixa escultura i eixa cultura al voltant del 25 d'abril. Doncs ja saben, si volen veure l'escultura poden acostar-se tranquil·lament sense xuar-se el coll i no com passava anteriorment que tenien que anar a un desguàs a veure la del tirant lo blanc. Moltíssimes gràcies per l'atenció. Senyor Pérez, un plaer com sempre. Igualment. Un plaer com sempre. Moltes gràcies. I a vostès el que s'han dit tenen l'última paraula. Bona nit.